Bon dia a tots, anem a veure les principals característiques de la meiosi. La meiosi es pot considerar com a dues divisions consecutives. A la primera divisió es separen els cromosomes homòlegs. Recordeu que els cromosomes homòlegs són els que tenen els mateixos gens però poden tenir diferents formes al·lèliques dels mateixos. A més, es pot produir un intercanvi de material genètic entre els cromosomes homòlegs. Aquest procés s'anomena entrecreuament i dona lloc a la formació de noves combinacions de gens, la denominada recombinació genètica. A la següent animació podem veure com es separen dos cromosomes homòlegs que s'han intercanviat una regió. A la segona divisió meiòtica es separen les cromàtides germanes dels cromosomes, de manera que, al final de la segona divisió, tenim quatre cèl·lules haploides. A l'animació podem veure com es separen les cromàtides germanes. Anem a veure el següent vídeo on podrem descriure les diferents fases de les divisions meiòtiques. Com hem dit abans, a la primera divisió meiòtica se produeix l'entrecreuament entre cromosomes homòlegs. A la metafase 1, els cromosomes homòlegs es disposen a la placa equatorial un davant de l'altre. Posteriorment, a la fase 1, els cromosomes homòlegs es separaran poc a poc i es dirigeixen cap als pols. Posteriorment, a la telofase 1, els nuclis reapareixen i tindrem al final de la telofase dos nuclis completament separats. Finalment, començarem amb la segona divisió meiòtica. A la profase 2, el que succeeix és que el que es separa són les cromàtides germanes i no els cromosomes homòlegs com passava a la primera divisió. Aquí podem veure com es separen les cromàtides germanes cap als diferents pols.